L'Albufera porta dècades en la UBI i requereix de mesures urgents. Així va quedar de manifest en aquestes jornades que van reunir a la Universitat Politècnica de València a investigadors, administració, regants i altres agents directament vinculats al més insigne de les aiguamolls valencians. Pràcticament està en la unitat intensiva. Actualment el llac de l'Albufera pràcticament teniu, i veureu que és una sopa, és una espècie de caldo verd, gris, moltes algues micoplanctònics. Després de 33 anys en parc natural, no és acceptable per a la societat que l'aigua continuï contaminada i, per tant, provoca que continuï estant verda. El que hauríem de tindre és un llac d'aigües cristal·lines, un llac d'aigües transparents amb molta vegetació subaquàtica i, per tant, aquest és l'objectiu irrenunciable per a l'Ajuntament de València, que recordem és la propietària del llac, però l'aigua que ha d'entrar en l'Albufera no és propietat de l'Ajuntament, és propietat de l'Estat, que és qui és competent en planificació hidrològica. Pel que fa a les mesures necessàries, des de la Conselleria d'Agricultura van reclamar al Ministeri una aportació major d'aigua des del Xúquer. Entenem que aquesta aportació d'aigua millorarà d'una manera significativa l'Albufera. I a les jornades es va incidir també en la necessitat de crear una comissió científic-tècnica. El que falta és un comitè científic-tècnic, independent de poders econòmics i polítics, que se base sols en el seu coneixement, un comitè científic-tècnic, en total llibertat, i que parle en nom de la piràmide tròfica, dels pardals, dels aus, dels peixos, que parle en nom d'ells. Altres mesures que es van posar damunt la taula van ser el dragar dels sediments, recuperar les prades de vegetació submergida i revisar la gestió de les comportes de les goles, així com buscar alternatives per a la retirada i la valorització de la palla de l'arròs, evitant la seva crema i putrefacció en els camps.